El president de l'Audiència de Tarragona ha anunciat que només una peça del cas Inipro jutjarà a Tarragona. Es tracta de la macrocausa pel cas de suposades irregularitats a l'Institut Municipal de Serveis Socials de Tarragona durant el govern socialista. Tenim una peça que pujarà, perquè encara està en el jutjat, perquè hi ha un problema de personació, però s'espera en un breu temps, de manera que l'esperem en la segona meitat d'any. Les dues altres peces que es deriven d'aquesta causa jutjaran a Barcelona per les investigacions que afecten també altres ajuntaments, més enllà del tarragoní. Per tant, en tenia tres, dues s'han inhibit, és a dir, han marxat de Tarragona, i una s'ha quedat a Tarragona, que serà la que s'enjudiciarà a la secció quarta de l'Audiència Provincial. Hi ha data? No, no hi ha dates, no hi ha dates. El president de l'Audiència, Joan Perarnau, ha explicat en la presentació de la memòria judicial del 2020, on també ha plantejat algunes alternatives d'emplaçament del futur fòrum judicial que s'estan estudiant.